El que ens sembla absolutament trist és que després de tants anys des d'aquell incendi tan greu que va cremar la serra, on la gent d'Agullent i dels pobles del voltant s'han criat i que ha sigut part de les seues vides, que per part de l'administració no s'ha pres cap iniciativa i no s'ha actuat. La veritat pense que és obligació de les administracions estar al costat dels seus veïns i veïnes, dels seus pobles, de la mateixa forma que ho ha fet l'alcalde. Totes les actuacions que s'han dut endavant han sigut per iniciativa municipal i per el voluntariat de la gent dels pobles, i nosaltres crec que tenim l'obligació, i així estem ací per conèixer quines les necessitats que té Agullent, les seues serres, el seu espai natural, perquè entenem que és un patrimoni que és de tots, no només del poble d'Agullent, i que cal cuidar-lo, perquè és la nostra vida i la vida dels nostres fills i filles. Tenint en compte el patrimoni natural, és un dels patrimonis que ens enriqueix i que ens fa sentir també poble. Des de la Diputació anem a impulsar una gestió forestal que no existia en la Diputació i ha sigut una demanda que ens estem trobant al llarg de les comarques valencianes com una reivindicació necessària. Tenim molts bons tècnics, tenim la Diputació, tenim brigades forestals, tenim el Consorci d'Extinció, molts bons tècnics forestals, i fa falta coordinar-se i simplement el treballar d'una manera integral. La gestió forestal ha de ser una gestió integrada per a les nostres actuacions, i això no s'ha produït. I simplement mirant així ho veiem, no s'ha gestionat bé la recuperació i l'eliminació del residu després d'un incendi, i sobretot n'hi ha que actuar de cara a una reforestació que els nostres tècnics han d'estudiar, han de posar-se al dia. 5 anys després d'un incendi no s'ha fet pràcticament res, i és una de les prioritats nostres el tornar a aquest patrimoni que hem tingut per als municipis valencians. Tenim una conselleria que està molt preocupada per aquests temes, tenim la Direcció General que s'ocupa dels temes forestals, també del medi natural, i hem de treballar d'una manera coordinada per, sobretot, integrar tècnicament tots aquests professionals i que ens diguin quins són els passos a seguir per fer projectes integrals de cara a la reforestació, a la recuperació patrimonial i de cara a la prevenció de possibles nous focs. I un poc mostrar-los, anys després, quines han sigut les conseqüències de l'incendi de la nostra serra de l'any 2010, un poc perquè vegem amb ells, amb els tècnics, quina ha sigut l'evolució de la desfeta mediambiental d'aquell any, i un poc que també amb els tècnics estudiaren les vies de recuperació i de restauració ambiental també de la nostra serra. La voluntat de la Diputació de també intervindre en esta matèria. Simplement el que hem fet és una visita de camp, de veure quines han sigut, com us dic, les conseqüències, també perquè ells valoren en els seus equips tècnics quines serien les possibles solucions de la mà de l'Ajuntament i de totes les associacions i entitats que han estat treballant per a la recuperació de la serra durant tots aquests anys.